jo penso que serà molt més, amb uns entorns molt més digitals, perquè quan tots els comerços veus que tenen aquesta tendència, molt més de poder oferir alguna cosa diferent al client, però també vull pensar que tindrà una part molt més de contacte de tu a tu amb el client. Vull pensar que no se'ns perdrà la part més humana de la farmàcia, la part que a Ecocèutics valora molt d'acompanyar durant tota la vida, no solament en l'enfermetat, no solament quan estàs malament, sinó també en la prevenció. I vull pensar que això cada vegada també tindrà més importància. Com veig la farmàcia del futur? Jo crec que la farmàcia del futur a mig termini serà un centre sociosanitari plenament consolidat i reconegut pels usuaris. No només serem un establiment on donem caixetes de medicaments, dentífrics, agafem receptes, sinó que serem un establiment on hi treballin un equip multidisciplinar, segurament, i oferim sobretot servei a aquesta persona. A veure, jo penso que la farmàcia del futur serà una farmàcia que haurem de sortir de fora del taulell i establir una relació amb el nostre pacient molt més de tu a tu i molt més lliure.